aquest dissabte 24 de setembre, la festa és donar sang. No hi pots faltar. Marató de donació de sang a Platja d'Aro, de 10 a 2 del migdia i de 4 a 9 del vespre als baixos de l'Ajuntament. La festa és donar sang. Si tens 18 anys i peses 50 quilos o més, dona sang. No cal anar en dejú. La festa és donar sang. Fàcil. No hi pots faltar. Platja d'Aro. 365.